Molt contents d'acollir avui aquestes finals nacionals dels Jocs Escolars de Catalunya i, per tant, que poguéssim tindre avui aquestes finals de bàsquet, de futbol 7, d'handbol i de tenis taula. I, a més, que el Consell Esportiu de Catalunya, la Unió de Consells Esportius de Catalunya, que vull agrair que ens hagi donat aquesta oportunitat, per a la ciutat és molt important poder tindre a tantíssima gent, tantíssims xiquets i xiquetes avui participant de l'esport. Però a més, sabeu que nosaltres com a ciutat apostem fort per l'esport. Avui mateix també ja estan a tots els pavellons i a l'estadi municipal tots les pancartes i els reconeixements del que seran els World Sport Games Tortosa 2019. I per tant, és una oportunitat per a nosaltres per donar a conèixer el que serà l'any que ve i també per reivindicar els valors que porta l'esport i els que nosaltres promocionem com a ciutat. Al voltant d'un miler d'esportistes estan avui entre els diferents pavellons i l'estadi municipal i això vol dir que estos xiquets i xiquetes porten les seues famílies, per tant, contem que superem les 2.000 persones que avui estaran a Tortosa i que, per tant, també podran conèixer la nostra ciutat. Bé, avui és un dia molt important per al Club Bàsquet Cantaires i també penso que per a la ciutat, per a Tortosa. Estem organitzant les finals nacionals de bàsquet escolar en categoria mini i premini i això, evidentment, ens posiciona en una situació bastant clara de fer les coses bé respecte al bàsquet de formació. Com podeu veure, avui ens venen a visitar entre avui i demà un total de fins a 25 col·legis de tota Catalunya. I clar, per a nosaltres és un gran privilegi poder formar part de tot aquest muntatge i esperar que tot surti molt bé i que es promocioni d'aquesta manera una miqueta més el bàsquet aquí al nostre territori. La veritat és que s'està veient un molt bon nivell. Jo penso que ara el bàsquet català està vivint un moment molt dolç en quant a categories de formació. Jo penso que és importantíssim per al futur. I bé, evidentment de talent n'hi ha molt. Nosaltres pensem que per la part que ens pertoca s'ha de treballar en el futur de la cantera i estem en aquesta línia.
Temperature rising.